Primer de tot, gràcies per haver vingut a aquest acte de presentació de The City. És un projecte que fa molt temps que estem llançant des de la Fundació Catalunya Europa. Hem anat rebent suports de totes les administracions. Per tant, agrair la presència avui aquí de tots els que ens heu donat suport des del primer moment. Àrea Metropolitana, Ajuntament de Barcelona, Generalitat de Catalunya. Vam tenir el suport quan això només era una idea. I per tant, hem pogut desenvolupar el projecte durant aquest darrer any i en aquest moment és un projecte que posem definitivament en marxa. També donar les gràcies a les dues alcaldesses que en aquest moment s'han apuntat al projecte per impulsar-lo des de baix perquè això tingui un impacte a l'àrea metropolitana. I per tant, totes les que esteu a la taula, tant els que participeu directament en el projecte, hi ha el Xavier Ramos, i a l'Olivia, per part de Metrópolis, Xavier Ramos, per part de la xarxa acadèmica que hem muntat. Us volia donar les gràcies per ser aquí, per donar-nos aquest suport, i també a la gent que no pot estar a la taula, perquè de fet hem rebut l'ajuda i el suport de molta gent. Jo voldria anomenar el Pere Almeda, que està en el projecte i que en aquest moment està en el Govern de la Generalitat, des del mes de juny. També voldria anomenar en el Francesc Subirada, que era el director general de recerca fins fa poc, i que era una persona, ha estat una persona clau, perquè ens ha tingut la porta oberta en tota la definició del projecte. Jo crec que jo vaig anar al seu despatx amb un dibuix que hi havia dos rodons i tres fletxes i avui és el que veureu després. I a més a més em sorprenia molt perquè era ja més de 225 vegades que ens reunim i jo crec que ens va ajudar molt també a enfocar, no? I des de l'àmbit de la recerca sobretot a posar el focus en el tema ciutat i en el tema sostenibilitat, que abans era més ampli a nivell de reptes globals. Agraïm-vos la presència i bueno, jo us la paraula a la regidora, Laura Pérez. Bon dia, conseller, alcaldesses, companys, companyes de taula i amics i amigues. Un plaer estar aquí aquest matí com a representant de l'Ajuntament de Barcelona. Molt breument, però si vull compartir algunes idees, algunes línies, jo crec que surten sobretot de les reunions amb la Gemma, una persona que és capaç de transmetre aquests dos cercles en un paper com un projecte ambiciós, com un projecte on entren ganes de formar part, un projecte on jo destacaria per començar doncs, la capacitat que té de sumar diferents institucions i aquí jo crec que ens hem també de felicitar d'aquesta capacitat de treballar conjuntament amb reptes que són comuns amb la Generalitat, amb diferents alcaldies de l'àrea metropolitana i amb la pròpia àrea metropolitana. Avui estem presentant un projecte on moltes persones doncs, ja portem engrescades molt de temps, on participarem doncs, aquestes institucions i molts altres actors que estem compartint ara mateix reptes tan grans i que necessiten doncs, tant d'esforç com és combatre la desigualtat, fer front al canvi climàtic, la innovació tecnològica entesa com a repte o la interculturalitat entesa com a oportunitat. Reptes en el marc, com explicaran després en el projecte de la sostenibilitat social, perquè si volem, no, si tenim un repte global en conjunt, és fer les nostres ciutats més sostenibles socialment. Barcelona, òbviament, intenta i vol ser, i crec que en molts d'aquests àmbits ja és un referent. Ho hem de fer, a més, amb una mirada metropolitana, que estem treballant, que heredem doncs, molta feina prèvia a aquest govern, però a més hem de fer-ho des de l'agenda local, que enfronta problemes que són de l'agenda global. No? I aquí jo crec que tenim un dels grans temes en un context global on les desigualtats, òbviament, no tenen de fronteres, ja no les entenen en l'àrea metropolitana, de fronteres entre ciutats, molt menys entenen les fronteres en l'àmbit internacional i, per tant, aquestes aliances també són imprescindibles. Per posar un exemple en matèria d'habitatge, no? Tota la feina que s'ha fet a nivell de xarxes, Barcelona té una tradició històrica de xarxa municipalista, de liderar diferents xarxes en diferents àmbits territorials, però també a nivell mundial, com TGLU, com Metrópolis, avui estem celebrant l'Assemblea de Metcités, i aquest treball en xarxa en matèria d'habitatge, per exemple, a Barcelona li ha servit per liderar a nivell internacional, per portar la veu davant de Nacions Unides d'una problemàtica de les ciutats, que s'està vivint a les ciutats, però que probablement els resultats o les solucions no passen només per les ciutats, com és doncs, el dret a l'habitatge o la lluita contra l'especulació que està expulsant el veïnat dels nostres barris.
Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona entén el ReCity com una oportunitat, com un espai també per trobar consensos, per generar accions, parlar més enllà també del format més clàssic de la conferència o del debat o de la reflexió conjunta i anar a allò concret, anar a compartir, anar a concretar, anar també a fer transferències de coneixement, com ens explicaran també a continuació alcaldes, regidors, regidores que estem doncs, ara mateix també exercint aquesta funció pública. De ben segur, un projecte com ReCity sumarà en línies que per l'Ajuntament de Barcelona són molt importants, com convertir la ciutat en un referent mundial d'un nou model socioeconòmic sostenible, en impulsar la innovació tecnològica al servei de la transformació social i ambiental, a orientar un tema importantíssim, el model econòmic cap a la mitigació i adaptació al canvi climàtic, impulsar la innovació tecnològica al servei de la transformació social i ambiental i també fomentar la intercooperació, que crec que més avui a la taula escoltarem aquestes diverses veus, la intercooperació socioempresarial, sociopolítica i sociocomunitària. Per tant, avui crec que una bona composició per fer-nos una idea de tot el que ens pot aportar un projecte com a ReCity. No vull allargar més, només agrair poder compartir aquest moment amb vosaltres, especialment a la Gemma i al seu equip. Les ciutats són creacions complexes i dinàmiques, on resideix prop del 60% de la població mundial. Les ciutats són indicadors locals del que passa en l'àmbit global. Desigualtats socials, canvi climàtic, societats interculturals, la revolució de les noves tecnologies són alguns dels reptes actuals. Les ciutats pateixen els problemes, però també són les que generen les solucions. ReCity és una plataforma internacional per la sostenibilitat social que es proposa repensar, replantejar i reaccionar enfront dels principals reptes globals des de les ciutats. Per repensar amb experts locals i internacionals sobre els reptes que afecten les ciutats, definir una agenda i generar propostes. Per replantejar les metròpolis amb la creació d'un observatori internacional que analitzi l'estat dels reptes a les ciutats i transfereixi els coneixements i les bones pràctiques. Per reaccionar, actuar i contribuir a crear espais de complicitat amb els diferents actors implicats i impulsar les propostes de canvi. Les ciutats són motors de canvi. Activem-les. ReCity. Rethink. Preplan. React. Aquest vídeo intentava sintetitzar una mica les idees amb les quals estem treballant i les que estem impulsant. Jo, de manera molt breu, us faré una explicació del que és el projecte i en quin punt està. I després passaré la paraula, perquè em aprofundeixi en cada un dels temes, en un dels actors amb qui ja estem treballant i impulsant aquestes iniciatives. Com hem dit avui en el vídeo i hem vist abans, ens hem centrat en quatre reptes. Vam començar aquest treball amb un primer projecte, es deia Barcelona 42, que intentava tenir una agenda metropolitana per Barcelona i una mica una mirada de futur de quins serien els problemes que Barcelona tindria a l'any 42, és a dir, 50 anys a partir d'ara, des de l'any dels Olímpics i 25 anys a partir d'ara. A partir d'aquí van sortir tota una agenda de diferents problemes, de diferents envergadures, però que coincidien en tots els àmbits, vam reunir més de 50 experts, i el que coincidien era que els principals reptes que tenim al davant i que no tenim els instruments per abordar-ho són reptes globals. I de tots, creuant les propostes que feien aquests experts amb els objectius de desenvolupament sostenible, també amb els discursos de grans líders mundials, vam anar creuant i interiorizant fins que van quedar quatre primers projectes. N'hi ha molts més els que es podia treballar i molts més els que afecten les ciutats. Quan hi havia quatre que eren com imperatius perquè els tenim a sobre, perquè tenim un calendari i perquè s'havia d'actuar. Aquests quatre són aquests, és combatre les desigualtats, fent front al canvi climàtic per un futur intercultural i la revolució tecnològica lligada a la revolució social. El projecte ha començat a partir d'aquí, com heu vist, amb aquests tres temes. Vam començar a treballar en cada un dels reptes en tres plans. Per una banda, una primera fase que era el ReCity, que bàsicament volia concentrar tot el coneixement d'experts internacionals i nacionals perquè poguessin aportar la seva agenda. Per tant, hi havia una primera fase que era pensament, que era la situació de l'agenda. Hi havia una segona fase que era replan, que dèiem els instruments, i una tercera fase que era el react, i reaccionem, quines coses, quins instruments tenim per poder reaccionar i per poder tirar endavant aquests reptes.
Jo, si us sembla, passaré mirem un vídeo ara del que ha sigut la xarxa. Hi ha tres persones aquí representades que estan aquí a la sala, que són de la xarxa científica que tenim en el projecte. Hem creat una petita xarxa científica de cada un d'aquests reptes. Estan en aquest moment, per una banda, el Xavier Ramos, que porta tot el tema de desigualtat. Per altra banda, tenim el Xavier Rodó, que avui no ha pogut venir, que porta el tema de canvi climàtic i treballa a IES Global en temes de malaltia i canvi climàtic, i la Gemma Pinyol, que treballa en temes d'interculturalitat. Si us sembla, passarem un vídeo on ells expliquen una miqueta la situació i per què els reptes. Les desigualtats socials és un dels grans reptes més grans que encara les societats i les ciutats modernes. Les dades ens mostren que les desigualtats de renda, però també les de salut i les d'educació, són substancials, el que vol dir que els nostres individus tenen oportunitats molt dispars. A les ciutats, especialment, la desigualtat és important. Aquestes aglutinen la major part de la població mundial. I el que ens mostren les dades, sobretot per estudis americans, és que les ciutats són més desiguals que els seus estats. I són especialment les ciutats més grans les que són més desiguals. El projecte ReCity el que vol és obrir un debat entorn de les desigualtats socials. I per això hem començat organitzant una sèrie de xerrades amb científics socials de renom internacional com Joseph Stiglitz, Gabriel Zucman, que és coautor de Piketty, i altres professors. A partir d'aquí, nosaltres el que volem és, amb una xarxa d'acadèmics, desenvolupar estudis i propostes de política per tal de combatre les desigualtats a les ciutats, juntament amb aquests tres grans actors, els acadèmics, els empresaris i els polítics. Les ciutats és un domini geogràfic que normalment i sovint s'obvia respecte a la lluita contra el canvi climàtic, però que cada vegada agafa més importància donada la inacció palesa a nivell dels estats per tal de fer-hi front. Aleshores, en aquesta iniciativa que aborda un cicle de conferències, es faran especial èmfasi en diferents àmbits que són claus per tal d'empoderar el ciutadà i els polítics urbans en la generació d'accions i de coneixement des de les ciutats per fer-hi front. Aleshores, aquest cicle de ponències agafarà temes tan diversos com els recursos hídrics, l'energia, els efectes sobre salut humana i alimentació, i anirà fins a aspectes ètics, de governança, per tal d'acabar amb tot un seguit d'iniciatives que permetin en els propers anys fer-hi front des del conjunt de les ciutats d'una manera efectiva. Avui en dia les ciutats cada cop són més diverses i hi ha necessitat de respondre i gestionar la diversitat d'una manera que superi antics models que realment no han respost al fet de viure en societats diverses, cohesionades i inclusives. Models com el multiculturalisme o l'assimilacionisme, que són clarament d'arrel estatal, es veuen avui confrontats amb una nova manera de gestionar la diversitat, que és el model intercultural, on les ciutats hi poden jugar un paper molt clau. Això vol dir parlar de societats diverses i de com gestionem aquesta diversitat perquè incorpori elements claus com el respecte als drets, el valor de la diversitat i la interacció entre la ciutadania diversa. Tots aquests elements són els que es volen tractar en aquest cicle, en el que de fet es volen proporcionar espais de debat, instruments i eines que permetin a les persones de la societat civil o de les pròpies administracions treballar conjuntament i buscar alternatives que ens permetin construir aquestes societats cada cop més inclusives, més cohesionades, més diverses, per tant, més interculturals. Per cada un d'aquests reptes, com us deia abans, endrecem el treball en una sèrie de fases. La primera fase és la de Rethink. En aquesta fase de Rethink convidem experts internacionals de primera línia que poden ajudar-nos a crear aquesta agenda. Organitzem amb ells un seminari amb tots els acadèmics del país, de manera de crear una xarxa d'acadèmics que pugui ajudar a identificar les prioritats que tenim aquí, també. I després organitzem a porta tancada un petit grup que es diu el programa Límits del Consens, on les propostes d'aquests experts internacionals es confronten amb un grup d'empresaris.
Aquí el paper de l'empresariat ha sigut important primer perquè ens està ajudant a tirar endavant aquest projecte. La Fundació La Caixa ens ha ajudat amb el projecte de desigualtat i BBVA ens està ajudant amb el canvi climàtic, però a part d'això és important perquè una part de les transformacions que s'han de fer inevitablement hauran de passar perquè el sector empresarial s'assumi a aquestes propostes de canvi. A la segona etapa, un cop hem passat aquest espai més de coneixement, d'agenda, ja entrem en una fase de replan que té per objectiu crear instruments. Tenim, de la primera fase ens surt una primera xarxa d'acadèmics que neix d'una trentena d'experts i de científics que participen en els seminaris, es constitueixen com a xarxa per seguir treballant en el projecte al nostre costat, per seguir-nos assessorant, i per tant és un grup que esperem que va, només de desigualtat hi ha 12 persones i en cada eix anirem ampliant, de manera que tinguem, quan acabem aquest cicle, una cinquantena de científics al costat nostre que ens ajudin a avançar en el coneixement, en les propostes, en identificar també les bones pràctiques internacionals i també aplicar-les en els nostres municipis i en el nostre territori. De la fase de replan, com us deia, ara dèiem una xarxa acadèmica, però l'objectiu bàsic és la creació de l'observatori. Estem creant un observatori conjuntament amb la xarxa Metropolis, que aglutina 137 ciutats de tot el món i que amb elles apliquem els indicadors que hem estat treballant amb la xarxa de científics. Per tant, hem estat durant tot un any identificant quins són els indicadors que millor mesuren aquest repte i després hi ha 130 ciutats de la xarxa de Metropolis que ens aniran donant aquestes dades, de manera que Barcelona podrà, mica en mica, construir un observatori en sostenibilitat social a nivell mundial. I això, a part de que ens dona a nosaltres, ens crea referència, a part d'això, és una eina bàsica perquè els científics puguin seguir investigant i és una eina bàsica perquè els nostres electes també puguin veure i identificar bones pràctiques. També tenim, en aquesta fase, un pla de formació alcaldes i regidors, un pla on tot el coneixement que hem adquirit el traspassem al camp de regidors i tècnics i intentem veure amb ells quines d'aquestes propostes es poden aplicar a nivell local. Després ja entrem a l'última fase, i jo seré molt breu perquè volia donar la paraula als actors de tot això. És l'última fase de REACT, és la fase de buscar les respostes. I aquí tenim, per una banda, per part dels alcaldes i regidors, que intentarem fer un grup, en aquest moment hi ha un grup petit de municipis que s'ha posat al davant d'això, per veure com aquestes propostes que estem treballant i la formació que estem donant a alcaldes i regidors, com això es pot elevar al Pla Estratègic Metropolità. Quines són les propostes que estem posant sobre la taula, que té sentit que les posem a àmbit metropolità i que per tant hi hagi una coordinació entre diferents alcaldes perquè puguin, des de baix, diguéssim, fer propostes que ajudin a fer aquesta àrea metropolitana molt més homogènia i molt més equitativa. I després també hi ha un altre grup d'empresaris que també ha sortit d'aquests dinars col·loquis, aquestes trobades amb els experts i el món empresarial del país. Hi ha uns dinars col·loquis que acaben fent propostes concretes per l'àmbit empresarial i que se dirigeix en aquest moment com a... Només tenim creat en aquest moment el grup de desigualtat, però que se dirigeix com a grup per tirar endavant aquestes propostes. Per tant, ells han estat consensuant, han estat debatent, han estat avaluant quines possibilitats, quins costos, quines són les prioritats que tenen en aquest moment i, per tant, amb les propostes que acaben sortint del debat, ells es posen al davant per liderar, davant del sector empresarial, un debat ampli, conjuntament amb les institucions, perquè aquestes propostes puguin ser implementades. I, per tant, aquí tenim el Jordi Oberí, que és un representant d'aquest grup d'equitat per la desigualtat, que aquest ja el tenim en funcionament. Hi ha dues coses més que tenim aquí al final, que encara no les tenim llançades. En aquest moment, fins i tot el que us he explicat fins ara són coses que ja estan funcionant. Estan funcionant amb desigualtat i les estem impulsant ara amb canvi climàtic. Iniciem ara, el dia 8 comença tot el cicle i tot el projecte de canvi climàtic. I hi ha dues coses que encara no hem llançat, però que volíem llançar. Volem llançar amb tot el treball que estem fent, identifiquem una sèrie que hi ha en cada repte, en cada un dels cicles, en cada un dels reptes que hem llançat, identifiquem reptes de causes, coses concretes que s'haurien de solucionar, que haurien de trobar una solució. Això voldríem llançar un hackathon a totes les universitats, com a mínim europees, si no és possible del món, per veure com es responen, quines respostes ens arriben per fer front a un problema concret. D'aquestes propostes que ens arriben,
en aquells reptes que són més tecnològics, no, desigualtat és més complicat, però en canvi climàtic o en tecnologia no serà tant, aquelles propostes que resolen temes concrets, convidar-los a Barcelona i buscar crear un fons d'inversió en aquesta ciutat que sigui capaç de tirar endavant, de manera que siguem capaços, mica en mica, de també generar una economia del canvi. Jo crec que això seria el projecte concret, en aquest moment el tenim pràcticament tot en marxa. Jo, sense anar més enllà, donaria la paraula al Xavier Ramos, que us explicarà en primer lloc com tenim i què està fent, quin és l'objectiu d'aquesta xarxa de desigualtat, que és la primera que hem creat dintre del projecte. Bon dia, doncs sí, jo soc el Xavier Ramos i el que m'agradaria és presentar-vos una mica la xarxa d'investigadors del repte de desigualtat, de combatre les desigualtats. Aquesta xarxa surt, com ha dit la Gemma, dels participants en tots aquests cicle de conferències. Hem portat a un grup d'investigadors d'arreu del món, de les millors universitats i de diferents disciplines durant l'any passat. I a través d'aquestes xerrades hem confeccionat una xarxa d'investigadors locals de les diferents universitats de Catalunya que m'agradaria ressaltar, sobretot, que són investigadors en ciències socials i, per tant, és una xarxa interdisciplinar que a nivell acadèmic costa de muntar. I en aquest sentit és una gran oportunitat per nosaltres per poder cooperar i per formar un marc de treball comú en la interdisciplinaritat. Entre aquests investigadors tenim, per tant, economistes, tenim sociòlegs, tenim politòlegs, tenim geògrafs i també tenim filòsofs, principalment. Aquesta xarxa d'acadèmics, que actualment inclou uns 12 acadèmics, que ara en diré el seu nom, són el comitè científic d'aquest repte i bàsicament la seva funció serà assessorar en cada una d'aquestes tres fases que ha explicat la Gemma a tot l'esdeveniment del projecte. Ha estat ja assessorant tota una part de plantejament d'uns indicadors que es portaran a terme amb l'Observatori i també assessorarà en les diferents propostes i esdeveniments que hi hagi en el projecte. Aquesta xarxa inclou el David Murillo i Bonveí, sociòleg de SADE, l'Andrew Williams i la Paula Casal, filòsofs de la Pompeu Fabra, la Gemma Pinyol, politòloga d'Estratègies i de la Pompeu Fabra, l'Humberto Llevador, que és economista de la Barcelona Graduate School of Economics i de la Pompeu Fabra, el Joan Maria Esteban, també de la Graduate School of Economics i de l'Institut d'Anàlisi Econòmica, del CSIC, la Marisol García Cabeza i el Xavier Martínez Ferrorio, els dos sociòlegs de la Universitat de Barcelona, la Margarita León, que és politòloga de l'Autònoma i jo mateix que els coordino i que sóc economista també de la Universitat Autònoma de Barcelona. Què representa aquest projecte per nosaltres, pels acadèmics? Què ens aporta aquest projecte i per què ens hem involucrat d'alguna forma? Bàsicament són tres elements molt clars. Per una banda, aquest marc, aquest espai de cooperació que us deia abans, que malgrat pugui semblar obvi, és difícil d'articular i per tant ens permetrà un treball multidisciplinar per tal d'interactuar i d'intercanviar les nostres solucions des de les nostres disciplines. Per una altra banda, ens facilitarà aquesta transferència del coneixement a la qual també feien referència abans, a través de tots aquests assessoraments, a través de tota aquesta ajuda, però també amb activitats concretes com aquest pla de formació que començarem aquesta tardor mateixa per tal de donar instruments a tots els regidors i als alcaldes perquè aquests, en definitiva, puguin dissenyar millors polítiques socials que ens ajudin a combatre les desigualtats a nivell municipal. I finalment, també ens permetrà fer més recerca en tant i en quant puguem aprofitar dades d'aquest observatori per tal de seguir investigant sobre les causes, sobre la mesura i les conseqüències de les desigualtats dintre de les ciutats. I aquest últim punt és molt important, perquè, de fet, avui en dia, entre les diferents disciplines, déu-n'hi-do el que sabem sobre quines són les causes, la magnitud i les conseqüències de la desigualtat,
per àmbits geogràfics relativament grans. Se'n parla últimament de la globalització, certament sabem coses sobre els països i cada vegada més sabem coses més de les regions. Però en sabem relativament menys, relativament poc, de les ciutats. I com exposava en el vídeo, aquestes aglutinen una part molt important no només de la població, sinó també del producte interior brut, de la producció. I per tant són generadores, si m'ho permeteu, cada vegada més grans de les desigualtats que tenim als diferents països. Com deia, les ciutats normalment tenen desigualtats socials, ja no només de renda, sinó socials més grans que els països on estan ubicades. I això és quelcom que entenem relativament poc. Per tant, disposar dades noves per tal d'entendre, comprendre com es generen aquestes desigualtats és especialment important. Malauradament, normalment, podrem treballar amb dades secundàries que ja estan generades. Idealment, ens agradaria tenir pressupost per tal de tenir més dades, poder fer més recerca i, per tant, tenir millors polítiques socials. I això és una cosa que crec que és important i que hauríem de millorar de forma substancial. Ara li passaré la paraula a Miguel Illa, que és el responsable de relacions internacionals de l'àrea metropolitana i de representació també de Metropolis. Gràcies, Gemma. Conseller, alcaldesses, regidora i amics de la Fundació Catalunya Europa, gràcies per haver-nos convidat. De fet, el primer que hauria de dir-vos és excusar l'absència de l'Alfred Bosch, que és la persona que hauria de ser aquí. Però com avançava la Laura, avui tenim l'Assemblea de Mexiquers, que és una xarxa de ciutats mediterrànies, i li pertoca estar amb ella i al Saló de Cent, de manera que m'ha demanat que el disculpeu. Intentaré traslladar el missatge i el per què l'Àrea Metropolitana de Barcelona està en aquest projecte de presidi i explicar una mica com s'ha gestat i com hem arribat a l'Observatori, que és la nostra aportació modesta al que suposa aquest projecte. Jo diria que molt ambiciós. Fa mesos la Gemma ens va venir a explicar quin era el plantejament d'aquest projecte i la veritat és que el vam veure necessari, important, perquè és evident que hi ha un forat des de la nostra perspectiva. Nosaltres som l'Àrea Metropolitana de Barcelona, una administració pública amb 36 ajuntaments, inclòs l'Ajuntament de Barcelona, i la realitat o la dimensió metropolitana és a vegades una mica l'oblidada quan parlem d'administracions locals, quan parlem de ciutats. I a més, això podríem dir que té un agravant pel fet que la realitat urbana avui, la realitat o la necessitat de proveir serveis es fa i s'ha de fer, si es vol fer de forma eficient, des d'una visió metropolitana. I en canvi, en contraposició, doncs moltes vegades no hi ha ni la governança ni l'estructura institucional, no és el cas de Barcelona, però arreu del món doncs sí que passa, per fer front a aquesta realitat. De manera que les àrees metropolitanes acaben esdevenint espais urbans on és fàcil, el Xavier ho comentava molt bé, on és molt més fàcil que proliferin les desigualtats socials, que es puguin crear guetos, suburbis, etc. En el cas de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb una idea, jo diria que antiga, malgrat les dificultats d'obtenir una llei de l'àrea metropolitana que no va ser realitat fins al 2010, doncs és una administració que intenta resoldre a la mesura del possible allò que els ajuntaments requereixen d'aquesta àrea metropolitana, que és una provisió de serveis per una trama urbana, per un conjunt de ciutadans i ciutadanes que comparteixen pràcticament tot, encara que des d'un punt de vista estrictament administratiu formin part d'un municipi o d'un altre. Per tant, el nostre objectiu, quan parlàvem amb la Gemma, és demanar-li, òbviament, la vessant internacional, que amb el títol ja queda molt evident, és a dir, com podem conèixer i saber compartir i comparar-nos amb les realitats metropolitanes d'arreu del món, com podem fer aquesta transferència de coneixement, com podem conèixer com tracten les principals àrees metropolitanes del món un dels principals problemes que tenim a les societats occidentals, que és, per exemple, el tractament de residus, un tema del que se'n parla molt poc, però que suposa un greu problema per les àrees metropolitanes. I, per tant, la dimensió internacional i la dimensió metropolitana justifiquen el que l'àrea metropolitana de Barcelona veiés amb bons ulls i s'impliqués en mesura del que ha estat possible
a través de Metropolis la implicació en aquest projecte. Metropolis és l'altra xarxa del que l'AMB en el seu moment va participar i va impulsar, amb dues també cites com Metropolis tenen seu a Barcelona, Metropolis d'Ella, que és la xarxa amb la que participem d'aquest projecte, és la xarxa de grans àrees metropolitanes del món, n'hi ha 140, que són socis d'aquesta xarxa amb seu a Barcelona, i dintre d'aquesta xarxa de Metròpolis doncs, hi ha un observatori que és el que vol contribuir al que abans comentava el Xavier per poder comparar, obtenir dades i finalment, perquè serveixen aquestes dades i aquestes comparacions per poder implementar polítiques públiques que siguin efectives i que resolguin les problemàtiques socials que avui les ciutats s'enfronten. Per tant, una mica l'aportació seria aquesta, treballar des de l'Observatori un projecte que òbviament és més integral, és molt més gran, és molt interessant i molt necessari i que el que esperem nosaltres és que puguem mantenir, recuperar i enfortir aquesta referència que Barcelona, la Gran Barcelona, la Barcelona metropolitana, doncs, representa en matèria de polítiques públiques arreu del món. Moltes gràcies i molta sort en aquest projecte. De totes les ciutats de la xarxa Metròpolis hem començat amb un pla pilot en 30 ciutats que ara fa poc les teniu en la pantalla. Amb aquestes 30 ciutats són les que recollirem les dades, recollirem els indicadors. També tot el coneixement que amb els experts internacionals, quan fan les conferències aquí a Barcelona, les gravem, les projectem amb streaming. Per tant, totes aquestes conferències seran difoses per Metròpolis a les 130 ciutats de tot el món. Per tant, i ahir encara ens van trucar per dir-nos que el pla de formació que fem per alcaldes i regidors aquí a Barcelona, que el transformem també, que pensem com el podíem transformar en un pla d'electes a les 130 ciutats de Metròpolis. Jo crec que això és un projecte que amb Metropolis podem seguir treballant i podrà créixer. Per presentar-vos una mica el pla de formació d'electes i d'alcaldes i regidors de l'àrea metropolitana, que començarem ara al mes de novembre, ha vingut l'alcaldessa de Sant Boi, la Lluïsa Moret, que és una d'aquelles que més ràpidament van implicar-se en el projecte, que van posar a disposició el municipi i el seu equip per poder ampliar la nostra informació, ampliar el coneixement i treballar junts per veure quines polítiques es poden desenvolupar des de l'àmbit local. Jo li passo la paraula a Lluïsa Moret. Gràcies. Gràcies, Gemma. Doncs, en primer lloc, bon dia a tothom, conseller, alcaldessa, regidora, la presidenta de la Fundació i els companys de la Fundació Catalunya a Europa i el representant de l'àrea metropolitana. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agrair i felicitar a la Fundació Catalunya Europa per aquesta iniciativa i sobretot a la seva presidenta, la Gemma, que a part de tot és una comercial estupenda. Vull dir que ens va des del primer moment, jo crec que és capaç de transmetre motivació, de motivar-nos, d'engrescar-nos a participar en aquesta iniciativa que des del nostre punt de vista i parlo des de l'Ajuntament de Sant Boi doncs, ens sembla doncs, no solament necessària sinó imprescindible. La veritat és que abans ho comentava, jo crec que doncs, parlar per nosaltres, per Sant Boi, evidentment és un privilegi participar doncs, i avui participar també d'aquesta presentació pública de la creació d'aquesta plataforma internacional per la sostenibilitat social, perquè quan veia el vídeo o en aquest àudio que abans vèiem, quan parlem del combat de les desigualtats, quan parlem de la lluita contra el canvi climàtic, quan parlem doncs, del repte de les nostres comunitats i ciutats interculturals, quan parlem doncs, justament de com gestionar doncs, també no el repte, sinó les realitats digitals i tecnològiques de les nostres ciutats, doncs estem parlant, quan parlem de tot això, estem parlant de ciutats. Estem parlant de totes aquestes circumstàncies ja estan passant, ja s'estan produint en la vida quotidiana de les nostres ciutats. En aquest cas, de la ciutat de Sant Boi, que forma part d'aquesta Gran Barcelona, d'aquestes 36 ciutats de l'àrea metropolitana, doncs són circumstàncies, situacions, dificultats que estem abordant dia a dia. I per tant, quan apareix aquesta proposta des de la Fundació Catalunya Europa, doncs ens sembla que doncs, és una iniciativa perfecta perquè és capaç de posar paraules, és capaç de posar rigor i de posar doncs, projecte a aquestes circumstàncies, a aquestes realitats que ja estem abordant i que tenim la necessitat d'abordar dia a dia. Però, evidentment, des de les ciutats també necessitem, doncs, abans, amb aquests tres espais, no? Aquests tres nivells que parlàveu,
abans de, doncs això, de dissenyar i de definir polítiques públiques, és molt important aquests espais de reflexió, de reflexió col·lectiva, de construcció també col·lectiva i sobretot d'intercanviar diferents mirades, les mirades acadèmiques, les mirades dels agents socials i econòmics i també, evidentment, les mirades dels representants institucionals i polítics. Aquestes tres mirades han d'estar plegades i han d'estar i han de formar part de la construcció de qualsevol iniciativa i, en aquest cas, també de la definició de les polítiques públiques. Per això ens va semblar tan encertat l'impuls d'aquesta plataforma i, a més, també amb aquesta lògica internacional, amb aquesta lògica, amb aquest prendre distància i també doncs, poder intercanviar realitats, informacions, coneixements entre les diferents metropolis del món, perquè ens estem enfrontant totes, doncs, des de les diferents ciutats, als mateixos reptes, com deia. Dintre d'aquests tres eixos, una de les accions, com bé deia abans la Gemma, és justament generar aquest espai de formació, un espai de formació per a alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, o no, càrrecs electes de les diferents ciutats doncs, que han decidit formar part de la plataforma, doncs, com un element intermig, no? Que es nutrirà, per una banda, de la primera fase, d'aquesta primera fase doncs, de reflexió acadèmica, de construcció acadèmica i d'intercanvi d'experiències i de coneixement i com aquest espai o els resultats d'aquesta primera fase després doncs, nutriran els continguts d'aquest espai de formació dels diferents càrrecs electes. No? Hi haurà diferents sessions i en aquestes sessions, evidentment, amb diferents formadors, informadores i dinamitzadors, el que farem justament és això, és poder, en primer lloc, evidentment, doncs, tenir doncs, l'oportunitat d'accedir a reflexions prèvies, a coneixements prèvis respecte als diferents àmbits, però per altra banda també crear una xarxa i un espai d'intercanvi i de, doncs, de reflexió col·lectiva sobre quines han de ser les iniciatives, les actuacions més adequades per abordar aquestes diferents, els diferents temes que avui també comentàvem des de la realitat local, sense perdre mai la visió estratègica i la visió de formar part d'un entorn metropolità, d'una de les metropolis més importants del món. Per tant, des de la nostra perspectiva, des de l'Ajuntament de Sant Boi, evidentment, ens sembla una iniciativa doncs, absolutament encertada, una iniciativa que a més no solament és encertada, sinó que ens és útil. Un dels elements més importants d'aquesta proposta és la utilitat i la facilitat d'instruments i d'eines absolutament necessàries als representants institucionals, als càrrecs electes per prendre decisions, per construir. Doncs, en aquest moment en què estem, també no hem d'oblidar que estem doncs, a les portes d'unes noves eleccions municipals, per tant, tenim nous reptes en aquest sentit, a l'hora de construir les nostres planificacions estratègiques, els nostres plans estratègics a les ciutats per abordar doncs, els temes que avui parlàvem, per abordar les desigualtats, per abordar el canvi climàtic, per abordar doncs, les nostres realitats interculturals i per abordar doncs, les conseqüències d'aquest món digital i tecnològic en el que ens movem i estem immersos. Per tant, novament, insistir, agrair doncs, a la Fundació Catalunya Europa aquesta iniciativa i, evidentment, doncs, a més, com deia abans, doncs, a part de l'espai més presencial que està pensat doncs, aquí a la ciutat de Barcelona, amb els diferents representants dels ajuntaments que ens hi han sumat, doncs, bueno, aquesta possibilitat de, no, que hi hagi doncs, aquest efecte multiplicador amb altres doncs, persones que s'han mostrat interessades en participar-hi per la via online, no, a l'hora de participar en aquest espai de coneixement, en aquest espai d'informació, però sobretot en aquest espai d'intercanvi i de construcció de xarxes, perquè després del coneixement ve l'acció. No? I aquesta acció també doncs, necessita d'aquestes lògiques mancomunades, d'aquestes lògiques col·lectives. Així que insisteixo, moltes gràcies i per suposat hi serem i per suposat doncs, esperem, com segur que ho sabem, doncs, que tingui els resultats desitjats, però sobretot de l'èxit. Gràcies. Gràcies, Lluïsa. D'aquest espai de compartir coneixement hi participaran tots els municipis de l'àrea metropolitana i serà organitzat per l'àrea metropolitana de Barcelona. Però hi ha hagut un grup d'alcaldesses, i alcaldesses perquè tots són dones, les que han mostrat aquest interès, que en la proposta i en la conversa que hem tingut deien, escolta, a part d'aquesta formació, estaria molt bé que hi hagués un treball de reflexió de quines d'aquestes propostes podien elevar
a nivell metropolità, no només del nostre municipi, sinó quines tenen sentit que es treballin conjuntament i que es dissenyin polítiques conjuntament. En aquest grup hi ha Sant Boi, hi ha Santa Coloma, també hi ha Gavà, que està aquí, Sant Cugat, que també ens va trucar i que ens volia veure. Jo crec que aquí hi haurà un petit grup d'alcaldes que es posarà junts a treballar per veure quina d'aquestes propostes les elevem al Pla Estratègic Metropolità. Jo li passo la paraula a Núria Parlon de Santa Coloma. Moltes gràcies. Gràcies. Gràcies, Gemma. Bon dia a tothom. Encantada d'estar aquí amb vosaltres i sobretot agrair la feina que ja s'està fent i que en un futur farem a partir d'aquesta iniciativa innovadora també amb les maneres de fer. I això li vull agrair especialment a la Gemma, que ha creat una mena de cercle virtuós en un moment en el que els alcaldes i les alcaldesses, doncs, malauradament, pels temps tan convulsos i difícils que vivim, doncs estem molt tancats, abocats a la gestió de situacions que en ciutats com la meva, però també en d'altres que tenen més recursos, podríem dir, tal com els estimem habitualment, no? A partir de la renda familiar disponible per càpita, ens porten a haver de fer, doncs, front a una sèrie de situacions clarament complicades. I clar, quan nosaltres parlem de la pobresa, no? O des del punt de vista mediàtic, veiem que una comissaria està plena de menors que venen d'altres indrets, on s'estan patint guerres, situacions de desigualtat molt gran, que tenen a veure amb situacions de la globalització, com abans ens apuntava el Xavier, i múltiples variables, veiem la part, podríem dir, o de la dada freda, o la part fins i tot més sensacionalista. Però clar, des del punt de vista del lideratge d'un alcalde, una alcaldessa, d'un equip de govern, d'unes entitats socials, el que veiem bàsicament és, per una banda, el risc i l'amenaça de la cronificació de la pobresa amb les seves múltiples variants, també la delinqüència, que es tradueix en inseguretat en els nostres carrers i en el creixement de la xenofòbia, i dels partits que abonen l'odi i no l'entesa i la convivència intercultural, o, el que és pitjor, el que també veiem és la pèrdua del talent. Perquè de quina manera nosaltres que tenim aquesta responsabilitat de canviar les coses, podem incidir sobre aquell jove que està en un centre obert d'una família desestructurada perquè no acabi sent un delinqüent i crea una patent per reduir determinades malalties o poder-les tractar millor. O pot ser un jove que es dediqui precisament a incidir sobre altres joves a través de l'esport. O com aquella noia que està en una situació de violència imminent pot ser probablement la que creï una patent a través d'aquesta tecnologia que ens ha de permetre fer revolucions socials per reduir les desigualtats de gènere. Clar, davant d'això, perquè nosaltres estem abocats en el nostre dia a dia en el que és la gestió, en el que és quadrar pressupostos, en el que és fer les adaptacions a la nova llei de contracte, en veure com el factor humà fonamental per transformar les societats sense estar no envellint, sinó desapareixent, perquè la gent se'n jubila i no podem contractar el personal. I estem concentrats en el nostre dia a dia de que les ciutats, les nostres ciutats, funcionin i tenir uns bons indicadors, com a mínim, de convivència social i de redistribució dels recursos que depenen de nosaltres. Nosaltres no fem les polítiques fiscals d'aquest país. Nosaltres no decidim qui paga més o menys impostos, però sí que podem crear cercles virtuosos precisament per atreure més recursos, per atreure aquells recursos que ens han d'ajudar a reduir les desigualtats i, bàsicament, a no tenir fuites de talent. Que és el que ens ha de preocupar com a societat, que ja no parlo exclusivament des de la vessant exclusiva d'un territori, que és la meva ciutat, 120.000 habitants, 4,5 quilòmetres quadrats, una de les rendes més baixes de l'àrea metropolitana, més d'un 26% de població immigrada, que prové de fora de la Unió Europea, no en parlo només d'aquesta realitat, sinó del global del nostre país. Necessitem dades, i aquí estic molt d'acord amb el que abans deia el Xavier, necessitem dades per afinar les polítiques socials i sobretot per poder-les avaluar. Per tant, aquí ja tenim una oportunitat clara i manifesta en aquest nou espai. I necessitem aprendre els uns dels altres, perquè ja s'estan fent moltes coses, s'estan impulsant moltes iniciatives, però a vegades ens manca el temps per posar-les sobre la taula i poder aprendre i poder-les compartir. I sobretot en aquest marc, que és el Pla Estratègic Metropolità, que crec que necessita doncs, un impuls sense cap mena de dubte, precisament per adaptar-nos a fer les coses com ens reclama la
nova realitat social, el canvi climàtic, la desigualtat, l'esclavatge en el segle XXI, l'explotació sexual de dones, nenes, de nens, tot això que ens afecta en el nostre dia a dia requereix de canviar les maneres de planificar també a nivell metropolità les nostres polítiques públiques. I disposar de l'espai del pla metropolità per fer aquests debats previs amb alcaldes, alcaldesses, el món de l'acadèmia, el món empresarial, que és clau i fonamental. De fet, les conclusions a les que s'han arribat per part del món empresarial en aquest primer grup de treball em semblen revolucionàries i les hem de saber aprofitar. Perquè de la disposició de més recursos per responsabilitat social corporativa, que en definitiva és atendre i reduir les desigualtats, això sempre serà benvingut en aquells espais on sempre ens manquen recursos precisament per trencar aquesta esquerda i aquesta pobresa que es pot cronificar en els nostres entorns públics. Per tant, això és una oportunitat que se'ns presenta, l'hem de saber aprofitar i estic segura que així ho farem i gràcies de nou per fer-ho possible, Jordi. Una mica per acabar amb les paraules, no, de, que deia la Núria, jo li volia passar la paraula al Jordi Baric. El Jordi Baric, que és economista, ha sigut també exconseller de la Cap de Cercle d'Economia, ha format part d'aquestes trobades dels empresaris amb els experts internacionals per parlar sobre la desigualtat. S'han reunit, no sé, 10, 12, 15 vegades. Primer amb els experts, després sols, després amb mi, després no, amb un comitè, amb dos, tres, cinc, per veure una miqueta fins a quin punt aquestes propostes podíem arribar a un consens. Jo crec que en aquest moment tenim un document que és, no sé si revolucionari, però realment que porta canvi, que presentarem properament en el cercle, abans de desembre en el Cercle d'Economia, per tant, ho tornem a convidar. Però volia passar-li al Jordi perquè crec també que el paper que han tingut aquest, un grup d'empresaris d'aquest país de seure, escoltar, debatre, consensuar, i a partir d'aquí estar disposats a liderar un debat molt més ampli tot el sector empresarial. Jo crec que és fonamental si volem aconseguir algun canvi. Per tant, gràcies i tens la paraula, Joan. Molt bé. Moltes gràcies, Gemma, i bon dia a tothom. Seré breu, però vaja, això no treu reconèixer i felicitar la Fundació per la feina que vam fer, i especialment a la Gemma per l'encert i la tenacitat. No sé si se sent. Sí. Bé, com deia bé, la Gemma, estic representant un grup de persones del món de l'empresa i de l'economia en general que ens hem compromès amb el projecte i que hem organitzat un cicle de conferències sota el títol de combatre les desigualtats. Ha estat un total de 9 conferències analitzant el tema de les desigualtats. La primera pregunta és per què ens preocupa la desigualtat, no? Perquè a part del món, o la majoria del món de l'empresa, li preocupa la desigualtat. Jo aquí faria un parell de comentaris des de dues perspectives diferents. D'una banda, com a qualsevol ciutadà, ens preocupa la desigualtat primer per una qüestió ètica. És la primera de les raons per les quals ens preocupa la desigualtat. I després també per les seves conseqüències polítiques, que ja estan començant a arribar, i per les conseqüències econòmiques que creiem que acabaran arribant. Abans o després acabaran arribant. I per tant faran una mena de cercle bastant complicat de gestionar. I també, a part de com a ciutadà, d'alguna manera, en nom del món empresarial, perquè de vegades sembla com si des de part del món empresarial costés d'acceptar la transcendència del fet de les desigualtats. No? I jo he percebut que hi ha com dos arguments teòrics de vegades que fan que no s'acabi de percebre el problema, el greu problema de la desigualtat. Per una banda, una anàlisi sustentada en molts estudis que havia dit que les desigualtats no han augmentat, o bé que ha augmentat a nivell dins de la societat occidental, però que a nivell mundial no han augmentat. En aquest sentit, nosaltres el que pensem és que fins i tot és igual que les desigualtats no hagin augmentat, que creiem que han augmentat. El que creiem és que avui no es tolera aquest nivell de desigualtat, i aquest és el fet rellevant. Però la societat d'avui, per sort, no tolera nivells de desigualtat que potser es toleraven fa uns anys. Això passa en molts altres àmbits. La societat és un element viu, per exemple, avui, per sort, no es toleren certes desigualtats en l'accés, la promoció de la dona en el món laboral, malgrat que s'ha millorat. No? Per tant, nosaltres pensem que la desigualtat s'ha incrementat, però que fins i tot si es demostrés que no s'ha incrementat, cal fer-hi front igualment perquè la societat d'avui, per sort, no tolera els nivells de desigualtat que podia tolerar fa unes dècades. Després, un altre argument contra el que també ens agrada, amb el que ens agrada manifestar-nos, és que de vegades es diu que
l'important, el transcendent no és tant la desigualtat, lluitar contra les desigualtats, sinó lluitar a favor de la igualtat d'oportunitats. Nosaltres pensem que, evidentment, el rellevant és la igualtat d'oportunitats, però que amb el nivell de desigualtat que estem patint és impossible una mínima igualtat d'oportunitats. I que, per tant, aquest tampoc és argument. Per tant, el que volem manifestar és que, des d'un punt de vista també empresarial, ens preocupa i molt la dinàmica de les desigualtats. I què hem fet amb aquest cicle que esmentava la Gemma? Hem celebrat nou conferències amb nou experts que han tractat el tema de la desigualtat des de diversos punts de vista, va començar el professor Stiglitz i d'altres, no tots de corrents, diguem-ne, socialdemòcrates o socialistes, també des de perspectives clarament liberals. Quines conclusions han tret? Han tret tres conclusions. La primera és que la desigualtat està en augment. La segona, que la desigualtat està trencant les societats. I potser la més important, a la que ens agafem, i que és la nota d'optimisme, que hi ha sortida a la situació, que no és una maledicció i que no tenim més remei que acceptar-ho, que és possible trencar aquesta dinàmica. I precisament ja per acabar, per contribuir a trencar aquesta dinàmica, estem preparant el document que ha esmentat la Gemma, un document de resum, de propostes que quan es presenti el document ja veuran que són moltes, que caldria aprofundir en moltes d'elles per arribar a mesures pràctiques, un conjunt d'actuacions que es proposen molt diverses, algunes a nivell global, a nivell de l'economia global i, per tant, fora de l'abast dels que estem aquí, altres a nivell d'espais més reduïts, com pot ser a nivell espanyol o a nivell català, però també moltes alternatives a nivell de municipis o d'unitats empresarials. Per tant, voldria acabar amb aquesta nota d'optimisme de que, malgrat que la situació és complicada, té sortida i que les hem de trobar. Moltes gràcies. Aquest grup d'empresaris que ha estat assistint en les conferències, en els debats en desigualtat, ara el reproduïm a partir del dilluns, fins al dimarts al matí a les 9 té la primera sessió, això ho fem ara a BBVA, i per tant també tenim aquest programa de fins a desembre, hi ha 6 sessions i 6 més fins al mes de juny, en què una vintena d'empresaris tractaran sobre el tema del canvi climàtic i quines propostes i quines solucions hi veuen. Per tant, això continua. Seguim treballant amb ells per la desigualtat, comencem a treballar amb el tema del canvi climàtic i l'objectiu, jo crec, és arribar a crear aquest cercle virtuós, no? On puguem, d'alguna manera, el coneixement que dels diferents àmbits s'ha tractat i les propostes que s'han presentat, veure com són aplicables, com es poden dur a terme i, per tant, poden fer plans i acords a llarg termini que puguin canviar la situació. Jo, per tancar ja l'acte, li passaria la paraula a l'Ernest Maragall, en aquest moment conseller d'Exteriors, no sé què més. És molt llarg, no em preocupes. Té moltes coses, molta experiència i moltes coses més. També ha estat durant molt temps president de la Fundació Catalunya Europa i per tant també ha vist néixer aquest projecte també amb un cercle i una flitxa i un quadre i no sé què. I per tant jo crec que avui parlem del coneixement del projecte però també en la situació que té com a conseller de la Generalitat i una mica representant diferents àmbits de la Generalitat, perquè el suport en el projecte hi han participat diferents departaments, hi ha participat la Dolors Bassa des del Benestar, que va participar en tota, va donar suport a tota l'eix de desigualtat, com deia abans, tota la direcció de la recerca i d'universitats, i per tant són diferents àmbits, però avui ens parles del Consell d'Exteriors amb aquesta mirada de crear a Barcelona aquesta plataforma internacional per a la sostenibilitat social. Gràcies. Bé, gràcies, bon dia a tothom. El que he vist és com la Gemma, més la Mireia Santacreu, més la Marta Taret, més alguns altres, la Gina, han estat capaces de concebre, començar, impulsar, concretar i fer real aquest projecte. Que també, mireu si es diu que ha anat canviant de nom. No? Al principi no es deia així. Em sembla molt bé que es digui, em sembla que la definició actual és molt potent, eh? I dona lloc a moltes possibles lectures, si les no. Encara que abans algú ha dit, ha usat l'expressió, no parlàvem d'una altra cosa, però deien recitar. Jo, deixem-me dir d'entrada que el concepte de rei sigui no ve de recitar. Més aviat ve d'excitar, no? De tot el contrari, no? d'interpel·lar, no? de posar en marxa moltes coses, moltes energies.
Bé, primer de tot, perdoneu, no, jo no he ni saludat. Gràcies per ser aquí, regidora, alcaldesses, àrea metropolitana, Jordi Alberic. És una veritat que és un gust, no? Efectivament. No... Per moltes raons. Jo ja sé que avui qualsevol cosa que digui serà mal interpretada, o sigui tant se val. I sóc a consciència i sóc perquè fa temps que estava previst i sóc perquè m'agrada molt, perquè tinc ganes i perquè a més em toca també com a departament. Departament d'Acció Exterior, Relacions Institucionals i Transparència. O Transparència i Relacions Institucionals. Bé, tant se val. Jo crec que la primera reflexió que em ve al cap és Recipi és un exercici també conceptualment o metodològicament jo crec que relativament nou. Recipi fuig de la retòrica, renuncia a les grans declaracions, no és un seguit de conferències de gent molt intel·ligent i molt sàvia que ens explica la veritat, sinó que el que està fent és un exercici d'una certa humilitat. Vol aprendre, vol tocar, vol estar en contacte amb la realitat de la que vol donar compte. Es tracta d'entrar a fons en les qüestions, es tracta d'aprofundir, voldria aprofundir en el coneixement i en la comprensió de les complexitats a les que vol abordar. I a més, en molts sentits, arrisca, que és aquest concepte del qual els polítics fugint com de la pesta. Doncs la Fundació contra la Unió Europa i el Posit Recipi ens obliguen o ens formulen i ens estimulen per arriscar. I és també, jo crec, té un implícit que no és menor, no? Que és considerar les ciutats amb tota la seva amplitud de concepte com a subjecte polític, com a realitat que és alguna cosa més, no? Com deies fa un moment, alguna suma de problemes o alguna suma de ciutadans. Les ciutats tenen evidentment, després quan parlo amb interculturalitat també m'hi referiré, però tenen alguna cosa més que de complexitats de gestió. I a mi segur que el Recipi ens ofereix i ens demana és que ens acostumem a veure a les ciutats no només com a gestors de la supervivència obligats i amb pèssimes condicions des del punt de vista de recursos o de capacitats, de competències reconegudes, sinó com a subjectes de govern. Govern com a concepte d'assumir responsabilitats sobre el present i el futur dels seus ciutadans. Govern no vol dir aïllament ni vol dir simplement institució, vol dir efectivament estar en contacte profund amb el que la ciutadania representa i exigeix contínuament. I jo crec que quan parlem de desigualtats, també, jo crec que ho has explicat molt bé, no? Però de fet el que hi ha aquí en aquest projecte, no només implícit sinó també perfectament com més explícit en aquest sentit, és que si volem combatre la desigualtat hem d'augmentar el poder democràtic de la societat. I sense major poder democràtic, perquè si no també hi ha una possibilitat, i és que guanyem el combat de la desigualtat estrictament al terreny quantitatiu. Una major igualtat de ciutadans sense capacitat de comprensió, de domini i de decisió sobre la seva realitat pot ser interessant en termes estrictament de supervivència, de satisfacció de necessitats, però pot ser horrible en termes de caràcter polític i social, no? Que representa el concepte de ciutat i el concepte d'igualtat. Em sembla que això és també com que està prou explícit. És a dir, diguem, deixem-ho dir, sí que hi ha una tensió, una contradicció del poder democràtic i poder econòmic del món, tant com hi és a Barcelona, o a Santa Coloma, o a Sant Boi, o a Lleida, o a Califòrnia, o a San Francisco. Hi és, no? Em sembla que seria fulcrens que fessin veure que, i em sembla que la City el que fa és precisament proclamar això, fugir de qualsevol comoditat en aquest sentit. També perquè hi ha, jo dic poder democràtic, però clar, ha de ser un determinat poder democràtic, ha de ser poder democràtic transformador, perquè ara el que estem veient és processos en què sota bandera democràtica,
que estan naixent són poders nacionalistes, xenòfobs, solidaris, de tancament, d'abús de la democràcia al servei d'interessos de la mena. De manera que compte també quan parlem, quan diem això, i em sembla que el que està passant avui a la Unió Europea és un exemple, no només un exemple, sinó una constant il·lustració de les terribles possibilitats d'un desenvolupament precisament basat en la voluntat democràtica de ciutadania en direcció precisament a la major concentració de poder polític en poquíssimes mans i de poder econòmic de la mateixa naturalesa i molt sovint amb connivència i aliança profunda. Molt bé, doncs, gràcies per enviar-nos aquests missatges, per fer possible que aquestes preguntes es formulin i es contestin des d'aquesta realitat, des de la formació, des del coneixement, des de les actituds que les alcaldesses ens heu transmès i que comparteixo absolutament. Igual que, com, per exemple, quan parlem de canvi climàtic, no? Ja us sortirà, i no soc pas un especialista en això ni molt menys, i per tant seria molt més prudent que callés. Però també hi ha una evidència, és que de moment, com dir-ho, una altra definició de ciutat que apareix insensiblement és ciutat al lloc on el canvi climàtic produeix més desastres. És com si fos una mena de definició natural inevitable, fatalística, perquè estem lligats inexorablement a una determinada successió d'efectes, conseqüències, segones i terceres derivades de decisions o de realitats que òbviament sobrepassen la capacitat o la possibilitat d'acció política real de les ciutats. I una mica el mateix quan parleu d'interculturalitat. Hi ha també un risc en pura interculturalitat entesa com a, diguéssim, com a descripció d'un fenomen de mobilitat, de diversificació creixent dels composants ètnics, d'orígens, de barreja de ciutadans arreu del món. El món es mou, l'edició també té aquest efecte. Ara, si això vol dir uniformització, si això vol dir multitud de diferents per acabar sent tots els mateixos, o amb el mateix grau de victimització, de fet, o de manca de protagonisme real, de sobirania real d'aquests ciutadans. Si això vol dir Blade Runner, per entendre'ns, malament rai. Vol dir que hi ha una interculturalitat que s'ha de governar, que s'ha de ser capaç d'expressar precisament la diferència, el caràcter i l'accent que cada ciutat està en condicions de posar. Altrament, si no, estarem abocats cada cop més en aquesta, i també torna a ser un tema de qualitat democràtica, a una mena de democràcia del consumidor que està més que descrita i escrita i explicada, en què acabem poder triar entre begudes light, amo sense sucre i amo sense cafeïna, però no gaire més. I és obvi que això no és ni igualtat, ni democràcia, ni interculturalitat. Les ciutats mateixes, no, Gemma, corre un risc de ser producte de consum, i és el que passa. Anem afegint ciutats a la col·lecció. Ja hem estat, en fi, tenguin, no? I això va per Tòquio, Los Angeles, Helsinki, Addis Abeba, el que sigui, qualsevol. Les ciutats són si mateixes, en aquest món, en el que és una de les derivades, segons el passeig del turisme, com a fenomen de masses, també. És aquest. De manera que, bé, perdoneu que m'allargui tant, a mi sembla fantàstic que digueu pensar, projectar, proposar i actuar. És a dir, que no us conformeu amb diagnòstics, que no us conformeu amb anàlisis, i que no us conformeu amb tenir dades, sinó amb córrer el risc d'usar-les, d'interpretar-les i de convertir-les en eines i en instruments. No es tracta de demostrar que en sabem molt, sinó d'identificar instruments i posar-los al servei i en mans dels qui els han d'utilitzar, és a dir, bàsicament dels representants polítics i democràtics i dels i la bona economia també. Una mica amb la pretensió d'obligar-los a saber. Que ningú pugui dir, jo no ho sabia, o jo no ho sabia.
crec que aquí en aquesta capacitat de propostes que esteu perseguint, no només d'anàlisi i d'obtenció, a vegades no només d'observatori, sinó de propositori i d'acció també, acabin sent efectivament eines d'ús efectiu i d'efecte conscientment perseguit. Jo crec finalment que avui sóc aquí en nom del govern del meu país, per tant que aquí hi ha una interpel·lació també al govern del país, de tots els països, en el cas del nostre perquè som aquí. I també en el terreny de que potser estava prou implícit en les intervencions de les alcaldesses, perquè a més d'alcaldesses també són prudents, però és evident que aquest país necessita repensar què vol dir ajuntament, què vol dir territori, què vol dir àrea metropolitana, què vol dir capacitat real de prendre decisions, d'afrontar els reptes globals que en qualsevol cas, dels quals en qualsevol cas són protagonistes. No pot ser que les ciutats siguin els receptors, els contenidors, el recipient on passen les coses. Oi que no? Doncs que les ciutats decideixin molt més, molt millor, en millors condicions, què és el que volen que passi i el que no volen que passi, o el que volen que no passi, que són coses diferents. Molt bé. Aquí estem, visca les ciutats i visca la Gemma que ho ha fet. Per celebrar-ho, perquè això és una celebració, això funciona, és una celebració perquè he tardat una mica arribar aquí. Tenim una copa aquí fora i dilluns a les 6:30 de la tarda tenim aquí en aquesta sala una conferència, la primera conferència del cicle de canvi climàtic i esteu tots convidats. Per tant, fins aviat, espero. Molt bé.